Moltes gràcies a tots per ser aquí, moltes gràcies una vegada més, Toni, per convidar a la Fundació Foment del Turisme de Menorca en aquesta presentació de la Trail dels Barrancs, una tercera edició que el que fa és posar en valor tot el paisatge natural de Menorca, en aquest cas no pel camí de cavall, sinó de tot el que a més aporta Menorca, com és el tema dels barrancs. El circuit passa per Sant Bou i per Cal Emporter i posa en valor aquest valor natural que tenim a Menorca. Des de l'organització de Silla dels Trails, primer de tot volem agrair el suport que tenim tant de la Fundació com de la TEIP com de l'Ajuntament de l'O. Sense ells aquest esdeveniment evidentment no seria possible. Després m'agradaria agrair a les empreses privades després d'aquests 2 o 3 anys tan complicats que segueixin aportant l'ajuda tan necessària per donar una experiència 360 graus, com li dèiem. També el que intentam és que hi hagi el mínim impacte possible. Començam a fer feina amb cotxes elèctrics. Vull recordar que fa molta estona que no tenim ús de plàstic d'un sol ús, vull dir que ja està consolidat dins la nostra cursa. Vull dir que és un poc l'objectiu d'aquest esdeveniment. És un orgull que sigui així, perquè és una prova oberta a tothom, és una prova que hi pot participar tothom i du turisme cap a Menorca. Això és molt important perquè és el principal actiu econòmic de Silla i l'esport és clau per la somiada de l'estacionalització, no? que sempre encerram i sembla que no acaba d'arribar mai. No? I des de l'Ajuntament de l'O apostant per l'esport, per el turisme esportiu i donant suport a la iniciativa de la illa dels Trails i dels Trails dels Barrancs.